Són les 9 del matí d'un divendres, el temps està boig, però he decidit que haig de fer el canvi d'armari. No aguanto ja més veient la roba d'hivern cada dia. Així que he decidit fer-ho avui. No sé vosaltres si fareu canvi d'armari. De fet, a Instagram us ho vaig preguntar i hi havia gent que sí, hi havia gent que no, però va haver-hi una personeta que em va dir que fer canvi d'armari era cosa de rics. En el meu cas és tenir roba per sobre les meves possibilitats, per sobre les possibilitats del meu armari. Aquest armari és peque, jo tinc bastanta roba, però no m'hi cap tot aquí, llavors és com ho tinc desperdigat per tota la casa. Llavors és com estic ocupant mitja casa, però bueno, aprofitant que vaig a fer el canvi d'armari, anem a xerrar una mica. Us presento el meu armari. Avui la veritat és que no us vinc a donar la torrada com afecta el món de la moda al planeta, però el que vull és que ens tornem a enamorar del nostre armari, que siguem conscients del que tenim, que el trobem eficient i que eviti que comprem roba per comprar perquè sabrem el que hi ha dins i ens agradarà. Jo la veritat no sóc una persona que compri molta roba, em fa pal gastar-me diners amb les botigues de roba, però sí que és veritat que entre intercanvis de roba i la humana quan està a 1-3 euros se me'n va bastant a la mà i tinc bastanta roba. Hi ha gent que col·lecciona música, hi ha gent que col·lecciona pel·lis, llibres, jo col·lecciono roba. I això no és un vídeo invocant l'esperit de Marie Kondo i aquell sentiment de menys és més, perquè no, cadascú que tingui el que vulgui tenir, però és veritat que hi ha estudis que diuen que els espanyols ens fiquem només el 20% de l'armari. Això és bastant greu, així que aprofitant que anem a fer el canvi d'estació, anem a agafar consciència del que tenim a dins de l'armari i el primer de tot és buidar-ho sencer. Quin pal. Després de crear aquesta pila de roba, el millor que es pot fer per ordenar-la i tenir consciència és fer 3 piles diferents. Una pila amb la roba que sempre ens posem, una altra pila amb la roba que, bueno, més o menys sí que ens posem però no tan sovint, i una altra amb la pila de roba que mai ens posem. D'aquesta forma veurem que tots tenim com uns looks bàsics que sempre acabem anant a ells i és amb els que ens sentim més còmodes i representen com el nostre estil, i després tenim altra roba que la tenim per tenir. En aquell moment potser ens la vam comprar amb un arrebato de «Buah, sí, m'encanta», i després no ha acabat encaixant amb nosaltres. Així que anem a fer les 3 piles. I un cop tenim les piles ja separades, és el que us deia. Si analitzeu la roba, que sí que us poseu molt, que en el meu cas és aquesta d'aquí, doncs podeu extreure coses sobre vosaltres, o sigui, vull dir, jo si miro tota la roba aquesta, el que es caracteritza és que de part de dalt són colors bastant vius i les parts de baix són amples. He deixat com apariat tots els pantalons aquests així pitillo però super estrets, però també és veritat que a la roba que em poso menys fa una temporada sí que me la posava molt. No? I llavors és què ha canviat? Doncs ha canviat la feina en la que estic. Jo abans estava de dissenyadora, estava com en una oficina i em vestia més divertida o feia combinacions més guais. A dia d'avui estic a un taller, estic entre papers, brossa i un taller de confecció, llavors ja em vesteixo més còmoda perquè he d'estar de peu, he d'estar agafant rotllos de teixit, llavors no vaig tan bona com m'agradaria, però això no vol dir que em vagi a desprendre de totes les coses que abans sí que em posava i que aquesta última temporada no, perquè són coses que m'agraden realment, però que a dia d'avui no tinc el moment de posar-m'ho. Llavors, aquí al fons tinc la pila de roba que mai em poso. És roba que hi ha coses que sí que m'agraden però que no he trobat el moment de posar-me. Ja et dic, coses d'intercanvi de roba o de la humana, que és com, buah, està superbarat o és gratis a l'intercanvi, i ho agafo perquè va cridar molt l'atenció, però això no m'ho he posat mai. I altres coses que abans sí que m'agradaven molt i ara ja no, perquè canviem i no passa res. Llavors,
Què podem fer amb aquella pila? Abans de llançar-la a les escombraries és o donar-la, o regalar-la, o vendre-la. Vale, estic flipant perquè de roba que em posi com cada dia que repeteixi sempre hivern, que em posi sempre, és només això. Vale, al final he descartat aquestes 3 coses perquè sé que no m'ho tornaré a posar i això crec que faré alguna cosa i tot l'altre ho guardaré a l'armari perquè en veritat m'agrada, però ara mateix doncs, no sé quan posar-m'ho, però sí que és tot del meu estil. No m'agradarà a mi aquesta tonalitat de blau, no? Primera classificació feta. Aquí tinc tots els pantalons curts texans, que això m'ho he de provar perquè jo crec que m'ha crescut el cul i no sé fins a quin punt ja hauran que em valdran o que no i tal. Després, això és el que sí o sí ja trec de l'armari perquè és pantaló com de llana, una cosa de vellut, un vestit d'hivern. Això és el que vull fer alguna cosa per transformar i això és el que no vull de moment. Ara em toca ficar-me amb la pila de coses que no em poso des de a saber quan. De la pila de roba que no em poso, hi ha un popurri de coses així com molt diferents, per exemple. I aquest vestit que és de Tule Gouche, no sé si coneixeu, és una marca d'una tia que era influencer, l'Arantxa Cañadas, i va fer la seva firma de moda i va vindre a un mercadillo de Barcelona i jo va ser com, hi havia oferta i me'l vaig comprar. O sigui, és que és llarg, amb una obertura aquí al cantó, me l'he posat un cop. Després tinc una col·lecció d'armilles que és com m'encanten. Aquesta me la vaig fer jo al col·le. I després tinc molta roba, rotllo d'oficina, perquè ma mare sempre m'ha menjat al cap del pal. Bueno, si algun dia treballes en una oficina i necessites roba així formal, no ho tiris, que mai saps quan ho utilitzaràs. Si un dia treballo en una oficina que he d'anar amb traje, em moro. Això són 2 camises de les meves 2 iaies i això sí que és com... O sigui, me les he posat moltíssim, la de Leopardo em flipa a dia d'avui. Ara ja no m'ho poso quasi, però és com... Jo li agafo carinyo a la roba i tinc roba dels meus iaios, dels meus papes, i que són roba que no donaré ni tiraré perquè és com tenir un trosset d'ells i m'agrada com vestir-ho i com sentir o jo què sé. Saps? Com que portes els teus avis a sobre i estan amb tu. I ara em toca fer el mateix amb el que tenia guardat d'estiu. He fet un break i he anat a prendre cafè amb uns pares i ara estic com una moto, tinc taquicàrdia, crec. Tinc un problema amb la roba d'estiu i és que m'agrada molt. Té molts colors vius i llavors és com em costa molt desapegar-me d'ella. Però bueno, he separat ja diverses coses que molts cops, o sigui, tinc l'armari ple de roba que no em poso perquè em faig roba per fer tutorials i ho faig amb el que tinc per casa perquè vull fer el vídeo i veure què tal queda i després surten coses que tampoc m'apassionen. I llavors, doncs, jo què sé, l'estiu passat em vaig fer aquest vestit super senzill que, bueno, o sigui, no sé, que no me'l vaig ficar cap dia. El teixit m'agrada, però és com, poder hauria de fer una altra cosa, un top o alguna cosa així. Tinc això, que va ser una samarreta, si no té 5 anys, no té cap. I està ja, pobra, està bastant mal cosida algunes coses, però és com, li tinc carinyo, és com, va ser de les primeres coses que vaig fer i es van quedar allà a l'armari i després no ho poso, així que, fora! Pel que estic super a favor del canvi d'armari és per una cosa que m'està passant ara i és el redescobrir la roba que ja tenies. O sigui, m'explico. Si tenim tota la roba a l'armari i durant tot l'any estem veient tota la roba que tenim, acabem avorrint-nos del que tenim i és normal que tendim
acabar comprant roba de la nova temporada de les botigues sense tenir la necessitat expressa de comprar-la. Però si ho tenim apartat, per exemple, el que m'està passant a mi és que és com, no me'n recordava de moltes peces de roba que tinc i que a l'estiu passat m'encantaven, i ara al tornar-les a veure és com, uala, que guai, no me'n recordava d'aquest peto d'allí, que és supercòmode, és preciós, o sigui, me'l vaig ficar tant l'estiu passat. La faldilla aquesta que em vaig fer també així creuada, és com, que guai, com m'agrada el meu armari d'estiu. Llavors, amb aquest fet de redescobrir el que ja tenies, et tornes com a enamorar d'aquestes peces de roba i ho agafes com amb més ganes i te n'adones que no tens necessitat de comprar-te res nou. I ara tampoc ens raiem en què ens hem de desfer de tot allò que no ens posem, perquè, per exemple, jo fa anys que guardo aquesta jaqueteta d'aquí, que en el seu moment m'ho vaig posar bastant, però li tinc molt d'apreci perquè és una jaqueta que em va fer ma mare, el segon viatge que vam fer juntes a París, que ens vam flipar una mica i ens vam preparar tots els outfits de cada dia i tal. I llavors em recorda aquell viatge que érem supermonis, ens feia molta il·lusió i la guardo, jo què sé, saps? És com, me la tornaré a posar? Jo crec que a dia d'avui no, però és com un record. Per últim us vull parlar d'un concepte que es diu cost per wear, que serveix per veure el valor real del teu armari. És una fórmula matemàtica on es divideix el preu que t'ha costat a aquella peça de roba pels cops que te l'has posat per veure si t'ha sortit rentable o no. Per exemple, una peça de roba que a mi no m'ha sortit rentable. Aquest vestit em va costar 10 euros, si no m'equivoco, i me l'he posat 2 dies comptats, o sigui, sortiria com a 5 euros. En canvi, una cosa que m'hagi costat més cara, això. Aquestes són unes Dr. Martens que em vaig comprar, me les vaig autoregalar pels meus 18 anys, van costar 130, no sé què costen els Dr. Martens, fiquem 150, però n'he posat tantíssim, anem a fer un càlcul. Fiquem que costen 150 i ho dividiré, o sigui, són dels 18, fa 9 anys que les tinc, a l'hivern me les ficava quasi cada dia, fiquem que me les he ficat com un any sencer, 365 dies, que jo crec que és més. Em surten a 0,41 cèntims. Llavors, això és una compra rentable. Vaig invertir en un producte que és bo, és pell, la pell dura, i si la saps cuidar, doncs encara dura més. Llavors, fer aquest exercici també ajuda a veure en què invertim els diners, en què no, si comprem amb aquell impuls de buah, és barat, m'ho emporto a casa, o ho fem amb cap. I aquí el meu armari ordenat. Em fa tanta il·lusió veure tants colors, o sigui, groc, vermell, els roses xillones. Quines ganes que faci calor. Ja he acabat de fer el canvi d'armari i la veritat és que l'he buidat bastant, o sigui, tinc una pila bastant considerable de roba que no sé què fer amb ella. Després tinc una mini pila que és roba que vull arreglar per continuar utilitzant. I realment, o sigui, no sé què fer amb la roba que no vull, perquè normalment seria per als intercanvis de roba que feien cada temporada a Barcelona, però ara amb el Covid no ho fan. Organitzem-ho nosaltres? Molaria molt. I no sé si vendre-la, però és que Vinted i aquestes plataformes em fan una mica de mandra, no sé si vosaltres utilitzeu. Què tal? Funciona? És còmode? O també molaria vendre-ho per Instagram, per stories o alguna cosa, però no sé què fer, la veritat. Però bueno, que espero que us hagi agradat el vídeo, que us hagi fet com reflexionar o pensar sobre l'armari, que hagi sigut útil, no sé. I ens veiem a la pròxima.